Els valors de la pràctica clínica. La salut de les persones està condicionada per molts factors, dels quals destaquen la dotació biològica, les condicions ambientals, els estils de vida i l'accessibilitat als serveis sanitaris. Per aquest motiu, la influència del sistema sanitari sobre la salut dels ciutadans amb prou feines arriba al 25%. Posem un exemple i així ho veurem més clar. La despesa sanitària a Espanya és de 3.000 euros per càpita i l'esperança de vida és de 82,4 anys. Als Estats Units, la despesa sanitària és de 8.500 euros per càpita, mentre que l'esperança de vida és de només 78,4 anys. Per tant, l'evidència diu que la influència de la despesa sanitària en la salut de les col·lectivitats no és només limitada, sinó que hi ha un punt d'inflexió a partir del qual ja no aporta més valor. A més de l'impacte escàs de l'activitat clínica, les dades també avisen de l'existència d'una enorme variabilitat, tant en la pràctica com en els resultats observats. I quan els experts analitzen aquesta variabilitat ens proposen classificar-la en 3 categories: la bona, la dolenta i la incomprensible. En Silvestre li acaben de diagnosticar un càncer de pròstata i després de considerar els pros i els contres, prefereix observar una conducta expectant abans de sotmetre's a un tractament que el pot deixar impotent o incontinent o ambdues coses. Les decisions clíniques compartides poden induir a variacions, que hauríem de considerar com a positives. Els grups socials més desafavorits tenen dificultats d'accés als sistemes sanitaris degut a l'aïllament en què viuen. Carències en les vacunacions i alimentacions irracionals serien 2 exemples de variacions negatives. Quan s'estudien les taxes d'artroplàsties, les persones que viuen en els territoris del percentil 95 són intervingudes 2,6 vegades més que les que viuen en les àrees del percentil 5. Ben bé no se sap quina és la intensitat apropiada. Potser hi ha un excés d'intervencions en un extrem i insuficient a l'altre. Un 9% de les hospitalitzacions per pneumònia corresponen a persones que no tenen documentada cap complicació ni comorbiditat, amb un rang entre hospitals que va de l'1% al 74%. El 100% d'aquests ingressos hospitalaris s'haurien d'haver evitat. La taxa de cesàries mostra una gran variabilitat entre hospitals, amb un rang que va del 12% al 63%. En un exercici de benchmarking més aviat conservador, s'observa que, a Catalunya, 2.252 senyores haurien pogut tenir un part vaginal en comptes d'haver patit una intervenció quirúrgica. Segons diversos autors, quan s'analitza tota l'activitat sanitària, es creu que el malbaratament generat per pràctiques clíniques de poc valor o inadequades podria ser del 25% del global de la despesa. I tu, què hi pots fer? De fet, no és massa complicat. Només hauries de descobrir quines són les claus per posar en valor la teva pràctica. I per fer-t'ho entenedor, te n'hem triat 10. Quan atenguis un pacient, escolta'l de debò i valora quines són les seves circumstàncies. Recepta tractaments apropiats per la manera de ser de cada persona. Davant dels hàbits tòxics i de les actituds de risc, oblida't de la persuasió i aprèn la tècnica de l'entrevista motivacional. Ajuda els pacients a prendre decisions per ells mateixos, sempre que ho vulguin fer, és clar. Quan es tracti de casos complexos, com càncer, implica'ls en les alternatives terapèutiques. Quan tractis un pacient pluripatològic o amb fragilitat geriàtrica, valora la càrrega global de l'actuació terapèutica. Aprèn a de prescriure sempre que calgui. Quan diagnostiquis, adopta el pensament probabilístic bayesià. Pren-te el temps necessari per al raonament clínic i oblida't de voler caçar cebres a l'Empordà. Abans de demanar proves diagnòstiques, pensa quin valor afegit aportaran i quines decisions terapèutiques se'n podran derivar. Coordina't més i millor amb els col·legues.
Els pacients clínicament complexos, i especialment els crònics i els fràgils, t'ho agrairan. Quan practiquis la prevenció secundària, informa't bé dels riscos del sobrediagnòstic. Comparteix aquesta informació amb les persones que podrien ser objecte del programa preventiu. Incorpora la metodologia pal·liativa a la teva pràctica clínica. Sàpigues tenir la conversa apropiada sobre final de vida amb els pacients i les seves famílies. Quan facis revisions bibliogràfiques, no t'oblidis de consultar les fonts adequades. I quines són les fonts que promouen les pràctiques clíniques de valor? A continuació te'n presentem 8, que les anomenarem genèricament RightCare. The Cochrane Collaboration, activa des del 1993. Col·lecció d'articles Less is More, a JAMA Network, des del 1998. Campanya Too Much Medicine, del British Medical Journal, des del 2002. Do Not Do, recomanacions que sorgeixen de les guies de pràctica clínica del NICE, des de finals del 2006. Choosing Wisely, programa de Avim Foundation, recull recomanacions de les societats científiques nord-americanes, des del 2011. Projecte essencial de l'Agència de Qualitat i Avaluació Sanitàries de Catalunya. Compta amb el suport de les societats científiques catalanes, des del 2013. Diana Salut, pàgina web de la xarxa de recerca en epidemiologia CiberESP, excel·lent buscador de 18 fonts RightCare de tot el món. També pots seguir les novetats RightCare a través del blog Avenços en Gestió Clínica. Si estàs interessat en debats i formació per una medicina basada tant en l'evidència com en el valor de la salut de les persones, no dubtis a contactar amb nosaltres. Som la secció de gestió clínica de la Societat Catalana de Gestió Sanitària.